ChatGPT ens pot ajudar a crear continguts. Us explico com ho he fet servir jo recentment. Mireu, tinc una pàgina en el que ofereixo des de fa temps, doncs, materials que utilitzo a les meves classes. Un d'ells és una pràctica que faig des de fa moltíssims anys per fomentar l'ús de l'anglès a alumnat de cicle superior de primària, i això són uns diàlegs molt curtets, que s'acaben convertint en pel·lícules. En pel·lícules ho enregistrem, ells fan interpretació, han de memoritzar els textos, i jo el que faig moltes vegades és els hi proporciono aquests diàlegs, que són, com podeu veure, supersimples. I doncs, al llarg dels anys, doncs, n'he anat afegint i he anat construint molts i molts i molts, i cada parella doncs, agafa les seves històries i doncs, els pot modificar, ampliar, adaptar el que cregui convenient segons les seves possibilitats. Però ara he descobert que amb ChatGPT, això es pot fer d'una manera molt interessant, perquè el que fa és permet adaptar aquests continguts a les necessitats del teu alumnat. I ara us ensenyo com ho faig. Mireu, aquí, això ho vaig modificar la setmana passada, i el que li vaig dir va ser: ostres, puc aprofitar-ho perquè em generi aquests diàlegs? Perquè generalment fins ara el que feia doncs, era jo que me'ls inventava, o alguna vegada el que havia fet era aprofitar alguna proposta del meu alumnat per afegir-ho en aquell document que us he ensenyat abans, en el que n'hi ha moltíssimes històries curtes, que els podeu descarregar tranquil·lament des de la pàgina web com us he ensenyat abans. I li vaig dir: escolta'm, em pots escriure diàlegs per dos nanos que estiguin, per dos nens o nenes, evidentment, que estiguin ESL, English Second Language, gent que està aprenent anglès? I diu: sí, i aquí te'ls escric. El que passa és que, evidentment, ChatGPT, creatiu, creatiu i divertit, no ho és ara per ara, Ara van publicar la versió 4, però imagino que serà tres quarts del mateix, que no canviarà gaire. Li vaig dir: escolta'm, ho pots escriure que sigui una miqueta més divertit? I diu: sí, i tant, per suposat. I aquí em va escriure una altra historieta. El que passa és que els acudits, doncs, no eren adequats encara, crec. Algun poder sí, però altres li vaig dir: sí, està bé, però els acudits haurien de ser una miqueta més senzills, perquè probablement no els acaben d'entendre. I m'ho va tornar a escriure posant-me alguns acudits una miqueta més.